A la segona federació s'avança el líder al camp d'esport. Sergio Montero defineix a la perfecció. Capgirava l'electrònic la penya deportiva. L'empat arribaria abans del descans amb la Diana de Salines i el 87 l'1-2 de Marc Fraile. Ruix final del líder i el Lleida sumava els 3 punts gràcies a aquesta centrada que s'introduïen els eivissencs en pròpia porteria i aquesta centrada llaminera que rematava Agüero per situar el 3-2 definitiu. Empat a 0 al Narcís Sala amb domini quadribarrat en l'estrena de Xus Trujillo a la banqueta garenca per aixecar el vol d'un Terrassa que encara no coneix la victòria. Somriures a la Dani Harkem amb els primers 3 punts de la temporada. Armand colpejava primer per a l'Espanyol B al límit del descans i Javi Hernández sentenciava el 85 per donar oxigen als de Manolo González.